S'ha posat en marxa a Carcaixent el Fòrum 21. Esta iniciativa naix amb l'objectiu de crear un espai de treball on els principals actors de la comarca proposen alternatives de desenvolupament sostenible des del punt de vista de l'economia verda. Per a la seva posada en marxa s'ha convocat als agents de desenvolupament local de 47 municipis de la comarca. Se tracta de decidir per quin camí volem eixir de la crisi, si volem continuar apostant per l'economia tradicional i per l'economia que ens ha dut a la situació actual, o si volem apostar per un model econòmic diferent basat en una economia que es diu Green Economy, economia verda, basada en la sostenibilitat. I la sostenibilitat al final és la intersecció de tres factors, el factor social, el factor econòmic i el factor ambiental. Fonamentalment és un espai de treball tècnic, no és la típica jornada en la qual se ve, se parla i ja està. La idea és generar unes actes amb uns resultats i amb una sèrie de propostes que publicarem a la gent, ho ficarem en coneixement del públic per a que puguen servir una miqueta com a orientació de cap a on volem anar com a comarca. Dos ponències han marcat esta primera jornada, la qual s'ha centrat en els espais agrícoles i agroforestal, vista la seva importància estratègica i el seu estat actual. Que hablemos un poquito sobre las posibilidades de los territorios agroforestales en el nuevo periodo 2014-2020 con la puesta en escena del nuevo marco de desarrollo rural y también hablar de iniciativas a favor del empleo verde como es el proyecto Arungut que llevamos desde la red de municipios forestales. A veure com som capaços de pensar en local, no? I de pensar, diguem-hi, tots aquests productes lligats al territori que tenim, i això ho hem de donar-ho a saber per supost als consumidors, per supost a tota la societat, i que al final també ens servisca d'aliança a la societat perquè entre tots puguem dignificar tot aquest territori en els seus aliments, no? Però a més, si hi ha diners invertits també, per exemple, en allotjament rural, en restauració, tot això ho tenim que lligar-ho. I al final tenim que formar tots una família. Aquesta família l'hem de donar a conèixer als 5 milions d'habitants que tenim dins de la comunitat. Les conclusions estretes de les diferents jornades del Fòrum 21 seran publicades per així posar-les en coneixement del públic en general. Esta iniciativa està impulsada pel grup Medi 21.